mínims estic fotut. Soc serveis mínims estic fotut. Soc serveis mínims estic fotut. No avalues! No avalues! No avalues! Soc serveis mínims estic fotut. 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 No avalues! No avalues! No avalues! Estás de vaga otra vez. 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 No avalues. No avalues. No avalues. Ara sí, no? Ara sí. És la bona. Benvingudes i benvinguts a una nova edició de Ràdio Vaga, el vostre programa preferit per a seguir tota la informació de la vaga educativa, la vaga indefinida convocada l'11 de maig per la comunitat educativa. Avui, un dia més, estem en la plaça de la Verge, davant de l'acampada, dia de Corpus. Tenim així muntat tot el... tenim les roques, tenim el bestiari i també, com ja van dir, l'acampada s'ha quedat i està per a quedar-se. Ja veurem fins a quan. I bé, avui no estan els nostres Pepe i Sònia i Ivan, finalment tampoc ha pogut vindre, però sí que està, com sempre, així Fabiana. Hola, bona vesprada. I ens acompanya avui des de l'Institut José Ballester Gozal Montorrefiel. de Torrefiel, Sara Cerón. Hola, benvinguda. Hola, gràcies. I amb nosaltres avui anem a parlar amb Beatriu Cardona, portaveu de l'ESTEP. De l'intersindical, sí, De- este PB sí. forma part. I profe d'anglès de l'Escola Oficial d'Idiomes de València, Saidia, que se diga, per favor. També. I associada de la Universitat de València i tinc així un exalumne, encara que això de... Enviat especial Enviat des de especial. Palma. Sí. Sí, sí, sí. Bueno, que per cert és el desberrís de no avalues, és ell. El tenim així, Moltes gràcies, Jesús. desvirtualitzat. Per sort, en l'examen de speaking no va barrejar així perquè no sé si l'haguera aprovat, no sé si l'haguera pogut aprovar, no, però bé. I bé, avui, això, coincidint amb la celebració de la festa del Corpus, com hem dit, anem a parlar primer amb Beatriu sobre la sessió de negociació, la mesa de negociació que va haver el divendres passat entre sindicats i la Conselleria d'Educació, i després també anem a fer un repàs de la història no contada fins ara de totes les negociacions que han hagut entre l'acampada des del dilluns per la nit, que van prendre consciència de que així este cap de setmana se celebraria la festa del Corpus, fins a ahir que se van començar les celebracions. I bé, que s'hi han hagut moltes hores de converses amb gent en les que no esperàvem parlar mai, i bé, ens contaran les nostres companyes de l'acampada de la Comissió del Corpus Christi. La comissió més gran de l'acampada. La comissió més inesperada, Sí, cap total. moviment assembleari. Jo crec que pensaria mai que anava a tindre una comissió Corpus Christi, Total. però avui Sí. ho anem a contar tot. Jo, que no he estat a l'acampada, estic molt sorprendida de tota l'atenció que ha d'alguna manera acaparat la qüestió del Corpus Christi, no? Crec que hauríem una altra volta de tornar a l'educació, que és per això per qual estem així. Però
tinc molt de fomo per escoltar la vostra història. Tornarem, la història. tornarem. Sí, Hem tornat ja. Sí. Això és agua passada. sí, sí. I bé, el primer que et volíem preguntar, Beatriu, és que la gent que estem així acampada no hem tingut temps per a veure el sainet que va haver l'altre dia en Conselleria i ens agradaria que ens explicares un poc què és el que va passar. La mesa de negociació se va emetre per primera vegada per part de Conselleria. Es va presentar un document, crec que amb un poc de retard. I bé, si ens pots explicar un poc què va passar. Val, vos... No sé fins a quin punt de detall voleu. Tu tira-li Tot, jo li diré, tire. no? Volem Jo li tire. tot. Vale? Tot. Vale, pues anem allà. Per començar, eixe matí, el matí del divendres, fent-nos un cafè, va haver una companya de l'acampada que deia això de que si Saturno estava en Urano, no sé si vos en recordeu algunes de les que estàvem eixa nit, així. Que demà passarà algo inesperado, era. Era ¿vale? Mercurio retrógrado? No era Mercurio retrógrado perquè ahí sí que ja... No, però, bueno, bromes a part. Dic això d'inesperat perquè va ser del tot inesperat que jo entrara a la mesa, perquè ja sabeu que l'equip negociador de l'STPB està format per Lluís Navarro i Marc Candela. Jo formava part de l'equip de negociació de l'STPB des de l'any 2010 fins al 17. Estem parlant d'anys de Font de Mora de conseller, María José Català de consellera, estem parlant d'això un poc xungo, un rotllo xungo. Després, en 2015 ja en marçà, però bueno, jo vaig ocupar altre lloc en el sindicat i van passar altres persones. No? Vull dir que jo tenia experiència, però era la primera volta que venia a esta mesa. I és que Marc Candela estava mal, eixa nit va estar tota la nit vomitant, la nit del dijous, i quan jo venia per tornar-me'n d'ací a casa a deixar el coixí, em diu, Beatriu, on estàs? I dic, pues mira, ara ja acabo de fer-me el cafè, m'està xerrant un poc i pues has de vindre tu a la mesa. I dic, bueno, pues vale, pues pa'lante. Ahí estava Mercurio, Ahí estava Mercurio, Sí, sí. o Urano, o lo que siga, que també en anglès no vaig a dir com és perquè sona fatal, ¿vale? I la sorpresa va ser... alguna campana havíem sentit que igual es gravava, però això eren campanaes... com us ho diria jo? Eixe detall no puc contar-lo massa, ¿vale? Però bueno, alguna campanada que igual es gravava, ¿vale? Però això que dius no pot ser perquè no s'ha fet fins ara, jo què sé, però esta penya entrem i ens trobem ahí un catering en sucs, el de l'acampada estava molt millor, ja vos ho dic. Que era per si no se podia eixir. Vale? Jo dic, algú que s'haurà emportat l'entrepà, igual se li fa roïn l'entrepà, perquè ahí hi havia entrepaners, hi havia coca salada, n'hi havia sucs, n'hi havia aigua, n'hi havia cafè, n'hi havia croissant, n'hi havia... Això mai havia passat. Mai havia abans. passat. I això que ja sabeu que no és la primera volta que convoquen a una hora un poc intempestiva i fins i tot va haver una nit de les primeres que van estar fins les 2 del matí, que dius, home, no sé, toca telepizza com a mínim i que vinguen i que la gent pugui sopar, però això no passa. I clar, al estar ahí la càmera ja diem, bueno, això, pues, aquestes campanaes que havia escoltat jo pues, es confirmaven, no? Però clar, igual esperàvem, jo al veure que es confirmava aquesta campana, jo dic, pues igual ve el president, jo què sé. Igual el president s'ha fartat i no venien, i no venien, i no venien. I va passar un detall molt lleig, que és que una assessora de la consellera ens va dir a les 2:15, 2:20, que si es retrasaven en entrar era perquè no podien accedir en el vehicle, perquè estava el tràfic tallat. I dic, bueno, pues toca la policia local, o si vols te'l dono jo el telèfon, perquè claro, en totes les columnes mos telefonem mogolló, te'l dono jo, si no el tens, manta, jo te'l dono, teta, i li toques. Però després, en canvi, quan ve la consellera, a les 2:46 ens diu que volien demanar disculpes, que estaven ultimant el document. I jo dic, vale, aleshores, per què ens han dit que no podien passar? O sigui, una cosa rara, absurda. I clar, també estava la pantalla de darrere, encesa, i el projectat el logo de la Generalitat Valenciana. Jo pensava que anaven a projectar per allí uns quadres dient que anem a ser els millors pagats de la galàxia, que anem a tindre, jo què sé, les millors plantilles de tota la història de la humanitat, però no ho projectaven.
però sí que ens ho van passar i perquè sapigueu que la premsa, perquè hi ha una sala on està la premsa seguint la mesa, tenien el document de conselleria abans que aplegara al correu electrònic de totes nosaltres. A nosaltres ens el van donar en mà, però és que la premsa el tenia abans. Això també ho vam dir que en detall llegíssim. I clar, la mesa de negociació realment era una mesa de negociació, jo ho vaig dir allí, allò era un public reportatge, ¿vale? Perquè de normal el transcurs de les meses també és així, cadascun dels directors o directores generals solta el seu rotllo i després cada sindicat anem dient què és el que falta, què és el que exigim que s'inclogui i tal, però és que el divendres es van esplaiar especialment, explicant tot. A voltes alguns ho tenien més preparat que altres, perquè va haver alguns que estaven llegint el document, que dius, tio, això tot el món ja ho ha fet en sa casa, saps o què? Altres sí que anaven donant alguns detalls més, i el mateix passava quan intervenia la part sindical. N'hi havia direccions generals que apuntaven coses, altres que no, i per suposat, si vos heu d'imaginar que ni la consellera ni el secretari autonòmic van prendre nota en cap moment de res. Clar, perquè ja sabem que la comprensió escrita i lectora la porten fatal. La porten pèssima. I jo ho veuré també que l'expressió oral tampoc era massa encertada. Jo vaig veure unes actituds. Jo, alguns d'ells, a dos de les direccions generals, els conec de fa més anys. Tenen sempre la mateixa actitud, més o menys cordial. Però el secretari autonòmic jo també el conec. Ell no és cordial mai. En les meses, ahir no s'està xillant, però el divendres van ser especialment cordials. I la consellera va fer un discurs primer dient-nos que érem un criminal malo, érem els criminals que eren roïns, que la conselleria va estar assetjada. Ella dia sitiada, ja sabeu, expressió oral amb errades greus de vocabulari. I, clar, ella anava un poc en un paper de... No m'agradaria dir víctima, però és el que es pensa ella. Va anar com un poc victimitzant, de dir és que així heu fet una cosa que està molt malament i volia dir-ho ella, volia centrar-ho, però el que volia ella era que quedara gravat i que tot el món ho escoltara en la cara sèria, perquè no va ni fer ni mig somriure en cap moment, molt sèria, molt estudiat tot, i sobretot el secretari també tenia uns gestos molt estudiats. Clar, jo crec que el que estaven fent no era ni ultimar el document, s'estaven mirant el guió actoral, no? Quasi. És possible. El rol de la pobrecita. És possible, això també, però ja t'he dit que no sé, com això queda gravat, vaig intentar expressar-ho d'una manera, diguem-ne, que per part de l'administració educativa, en els càrrecs de més responsabilitat, no tenim a les persones més entregades a la feina que n'hi ha en ensenyament. O sigui que és possible que el document estiguera fins quasi l'últim moment abans. Això és una hipòtesi tenint en compte el volum d'implicació en la feina que tenen, que és una hipòtesi plausible. Molt ben expressat, Gràcies. I a més, aquest document que ens va arribar, la tipografia no era la tipografia habitual, era Liberation Sans, que és la que se queda quan copies del ChatGPT. Així no és. S'ha de dir. Que mira que per això vos dic que aquesta predisposició al treball dur i a currar-te les coses no és una cosa que se veu molt per allí. I bé, una volta entreu ahí, vos donen el document, què es trobeu en el document? Com valoreu aquest document que s'ha presentat? Mira, per a començar, una mesa de negociació no se pot plantejar d'aquesta manera. Tu no pots anar 3/4 d'hora després de l'inici de la mesa en un document que, si bé canvis substancials tindria només en un dels apartats, en la resta pràcticament no canvia res, però un document extens i en el que nosaltres necessitem temps per veure quines són les propostes que hem fet, quina és l'evolució d'aquest document del dia 5 amb el que ens van donar
el dia 1, vull dir, tu necessites un temps per a fer-ho. I a banda també, en aquest moment, n'hi ha coses que està clar que no van acceptar, això les pots contestar en seguida, però n'hi ha altres on veus que han hagut canvis on has de poder apretar més. I en aquest aspecte la conselleria el que volia era també posar-nos sota pressió, igual que lo de la càmera, que si em permeteu hi ha un detall que no us he contat, perquè primer ens van preguntar si teníem algun inconvenient en ser gravades. Clar, jo no tinc cap problema en que me graven, ¿vale? O sea, para nada. Al contrari. El que passa és que sí que de la manera com ho van fer també va ser per intentar posar-nos a nosaltres en un atzucac, no? Hi va haver un dels sindicats que va dir que havia de consultar-ho amb els seus serveis jurídics, cosa que em pareix superlegítima, ¿vale? No tots els serveis jurídics contesten tan ràpid com altres, i vam començar la mesa, ¿vale? En una gravació, primer serveis, en una gravació que se va esborrar quan un dels sindicats va dir que esperava serveis jurídics, i després quan van dir que no passava res, vam tornar a començar la mesa, o sigui que el principi de la mesa és com avui així, que hem fet nosaltres, o sigui, això ha passat en conselleria. Vam haver de tornar a dir el que havíem dit al principi, i la consellera va llegir, perquè la consellera va llegir en tot moment la seva intervenció i la va repetir. Per això hi ha coses que apareixen que comença a les 3 o 3 i quart, però nosaltres estem allà ja des de molt abans repetint aquest seinet. I una altra cosa que vos dic, ens van donar un paper. Ja sabeu que quan hi ha gravació està el paper de sessió d'imatges. En el document hi havia una fonamentació normativa que jo mire les normes, d'acord en una ordre tal, i un decret tal i una ordre tal. Jo mire els anys, el decret del 94, l'ordre del 98. Jo dic, bueno, la sessió d'imatges crec que va ser un poquito posterior, Res. Jo estava en l'ordinador, obri el Google, posa les dues normes, i les dues normes feien referència a la publicació de les candidatures de les eleccions sindicals. ¿Vale? Claro, jo veig això i dic, bueno, esta és per mi. Secretari, bueno, que és que ens diuen, és que claro, igual no he tingut temps d'estudiar el document. Jo dic, mira, jo acabo de clavar això en el Google i jo crec que qui no ha tingut temps d'estudiar el que volíeu dir, ho segu vosaltres, perquè claro, aquestes normatives fan referència a una cosa que no té res que veure. Es que esto ha sido un funcionario. Mira, tirant valors Sí. Esto ha sido un funcionario. I dic, bueno, funcionaris, això són tots nosaltres. I a mi el paper me'l dona l'administració, o sea, tremendo. També en la línia de que no és la gent que més ganes té de treballar, aquesta. Clar, i una cosa que va passar també és que quan arriba el teu torn d'intervenció, màgicament Al final. l'streaming es va tallar. Sí, va ser en la frase final de la primera ronda. Però vaja, no havia quedat clar. El que volíem un recés per parlar-ne entre nosaltres, per a veure què podíem veure del document i quina era l'estratègia que anàvem a seguir ahir. Però sí que va ser com un miracle. Va ser un miracle. Però crec que també va haver una altra part després de l'STPB parlar AMPE, i crec que part d'AMPE no se va escoltar. Crec. Això que vos vau trobar, perquè jo estava allí avorrida. I a banda de les anècdotes de la mesa... N'hi ha més, ja vos les contaré ja. Com valoreu el document? Perquè jo me l'he llegit i és una fantasia, però mal. Este PB hem fet una anàlisi del document que està en els nostres canals, una anàlisi pormenoritzat, en el qual expliquem també algunes coses de dins de la negociació que ens poden donar pistes. De tot, vaig a començar per el pitjor. El pitjor de tot és l'apartat del valencià. Sí, exactament. El pitjor, perquè aquest apartat empitjora el que ja tenim, que ja és mal. O sigui, se suposa que en un acord tu has d'intentar millorar el que n'hi ha, però és que en l'apartat del valencià empitjora el que tenim, perquè ningú ha demanat que torne la capacitació i el diploma de mestre sent expedit per entitats col·laboradores.
que si vau escoltar al representant de CECIF va dir que CECIF volia impartir-ho. Vull dir, no. Diploma de mestre en valencià Sí. impartit en espanyol. I capacitació. En valenciano. En En valenciano. valenciano. Vull dir, o sigui, ja ens fem una idea un poc de per on van els tirs. I igual, per això, el rap penat o qui siga. La Real Acadèmia de la Cultura Valenciana... Així tot, o sigui, això és una cosa que no havia de demanar ningú. Bueno, ningú. Igual CECIF i AMPE, aquella volta, quan es tancaren a signar l'acord retributiu, és possible que els ho digueren. Diu, mira, pagues menys a tot el món, però em permets que jo em financie en això. Que 48 Sabeu? hores donen pa molt. Donen pa No només moltíssim. per a que te donen un... Però donen per a moltíssim. Per tant, això és el pitjor apartat de tots. Això, l'apartat del valencià fa impossible que es pugui signar l'acord de manera global. És impossible. Amb això escrit no se pot signar. Si ha de ser una signatura per tot el document, estant lo del valencià no se pot signar. O sigui, Sí, perquè és una cosa que empitjora. no, és que no se Ja, pot que signar. ja ho tenim. No millora res. La llei, derogar la llei Rovira, no ho podrien posar ells en un acord, perquè ells depenen de Vox, de lo que vote Vox en el Parlament valencià. El que sí que podrien posar és que deroguen la part del currículum de segon de batxillerat de valencià en el qual exclou autors de la resta del domini lingüístic. Podrien salvaguardar l'ensenyament del valencià en aquelles comarques de zones amb predominància del castellà que han demanat el valencià. Exacte. Això podríem fer-ho com a experimental. O sigui, aquestes coses les podríem fer. Però ja heu vist que no està en l'ànim en absolut de la conselleria fer res d'això. És més, tot el contrari. Si jo fora mal pensada, diria que aquest apartat està fet per encabronar. Però com jo sóc una tia optimista, doncs això. Igual és un dels lapsus, dels molts lapsus. Un altre tema xungo és el tema de les retribucions, que posa retribucions i condicions laborals. Es veu que per a alguns sindicats condicions laborals són només que tinguem dies moscosos, 3 lectius i 3 no lectius, que ja en direu perquè vols un moscós en un dia no lectiu, però bueno, això ja tal. I l'augment de salari, que són 75 euros en setembre, 75 més en gener i 50 més l'any 28. I sobre què està lligat a l'IPC es va assignar que els 50 euros ens han dit que després a la pujada dels docents, després ens han dit que a l'específic en la mesa ens van dir que estava a tot, perquè com Perro Sancho puja, ells també, truc i retruc, i ara resulta que en un cartell del PP que va estar circulant ahir ens van dir altra volta que era sobre els docents, o sigui, no s'aclareixen ni ells. I de fet en el document està redactat prou ambigu, no? Sí. Com segons en quina frase poses esta paraula, la d'abans o la de darrere, significa una cosa o una altra. Clar. Nosaltres la nostra interpretació és la mateixa des del primer moment. Això està inclòs dins de l'apartat dels 50 últims euros. Perquè si tu vols que això incloga altres coses, ho traus d'aquest epígraf. Això, no sé, les que som de llengües, quan ensenyem a fer un informe, la veritat, La trampa, intentem fer un poc millor, sabeu? Però és el que n'hi ha. Veurem si demà ens donen alguna explicació, si han trobat, no sé, alguna ment preclara que puga dir, perquè és que la sorpresa de que va eixa clàusula de revisió vinculada a l'IPC va en tot, va ser una sorpresa per a AMPE i a CECIF, que estaven al costat. O sigui, estàvem a dir, hosti, que guapo, no? Que hemos firmado, que guapo. Saps? Però va ser com sorpresa, va ser com una sorpresa allí mateixa, perquè si ho veieu, en les seues xarxes en cap moment han dit que van signar que pujaren tots els complements autonòmics a l'IPC. Vull dir, és que a la vista està, no està... I veurem què passa. I en aquest aspecte
I totes sabem que el salari no és el més important, però la classe treballadora tenim dret a lluitar per un salari digne, ja està bé, ja està bé. El que més ens preocupava, segons l'enquesta que vam fer, va ser primer ràtios, després salari, després plantilles. ¿Vale? Ràtios, salari i plantilles. En el cas de les ràtios sí que ha hagut Ha hagut un canvi, de... sí, ha hagut un canvi, però deixa'm que parli de so xungo primer. Clar. I nosaltres, segons els pressupostos de la Generalitat, considerem que n'hi ha marge perquè aquest augment de 200 euros siga de colp amb efecte retroactiu des de gener. Perquè fer això, per als 78.000 profes, si estiguérem a 78.000 a temps complet, cosa que no passa, llavors seria proporcional, però si estiguérem tots a temps complet, significaria un pressupost de 212 milions d'euros, que això per a qualsevol de nosaltres és un somni, una barbaritat, però en un pressupost de la Generalitat amb el que mou la Generalitat, 212 euros és res. Recordeu, 72 als col·les de l'Opus, 68 més en robòtica per a centres concertats, etc. Vull dir, 212 euros es podrien treure. Això, la Generalitat Valenciana estaria en condicions de fer-ho, però falta que vulguem fer-ho. I perquè fa les ràtios, va ser l'apartat que més va canviar des del document anterior. En alguns aspectes millora la proposta que n'hi havia del Ministeri, proposta del Ministeri que ja vos dic que no s'aprovarà perquè Junts ha dit que no l'aprova i si Junts no l'aprova no n'hi haurà. No n'hi haurà. Molt haurien de canviar les coses si això passara. I el problema de les ràtios sempre és el mateix. Que tu quan augmentes la ràtio ho fas patacatacrac, que ja mos ho va fer Maria José Català en l'any 2014, que van haver 2 arranjaments escolars d'infantil i primària. Els que són d'infantil i primària que estaven en aquella època, doncs en recordareu, perquè van haver moltíssimes supressions, però a l'hora de baixar-los la cosa se complica. Ara ja per començar, les famílies ja han fet la preinscripció en els centres de la pública i ahir en algunes zones, com per exemple la Ciutat de València, encara derivarien més alumnat a la concertada. Una baixada progressiva de les ràtios no està mal sempre que es reforci la plantilla. I allà on tinguem una ràtio major, posar 2 profes, 2 mestres. 2 mestres. Jo crec que això ho entendria tot el món. No podem anar baixant la ràtio l'any que ve, però el curs que ve sí, i ja apareixeran les matrícules, eixes places menys, però on estem en situacions crítiques perquè el fa ràtio, perquè fa alumnat que tinguem NESE, per favor, ahir hem d'agarrar i augmentar les plantilles. Per això les plantilles són el tercer punt, perquè són tan importants. I en el cas de les ràtios, es manté el 15% sobrevingut? El 15% sobrevingut jo crec que no posa res en el text. Clar, però si no posa res... És que se manté. Clar, no és que se lleva. No. Si no està, és que se queda com està. Que ahir normalment el 15% també s'ha introduït recentment, perquè abans sobrevingut estàvem parlant sempre d'un 10%, no se pujava molt més del 10%. Però el 15% és xungo. Però insistisc, si se pujara un 15% i hi haguera una codocència en l'aula, moltes persones de les que esteu així, de les que s'estan escoltant, estarien d'acord. I en quant a aquest acord, no? La consulta, què? Què teniu pensat? Quan la voleu fer? En quins termes? La consulta la volíem llançar avui immediatament ja. De fet, ahir ja vam tindre una reunió unitària per a fer-ho, però resulta que per dificultats tècniques no se podia fer amb les mateixes garanties que hem tingut fins ara. Aleshores hem d'esperar a demà a que pugui estar i estarà treballada. Esperareu a veure què diu Conselleria o la vostra idea és treballar? Una volta que hem arribat a aquest punt que avui no l'hem pogut treure, que era el nostre desig, anar sobretot en un no rotund al valencià, un no rotund a les retribucions per anar a néixer força a la Conselleria, però la força la tenim igual perquè sabem el no rotund per part vostra.
a aquests temes. Doncs una volta que estem ahí, doncs igual, si s'inicia mentre està a la mesa, espereu per si en la mesa hi ha alguna novetat. Encara que la conselleria, també vos dic, ens aboca en cada negociació a dilatar-ho i dilatar-ho, dir no, perquè per a mi el document del divendres és el definitiu. No va dir la conselleria que anava a modificar res. Per això el nostre interès i l'interès de l'STPB en fer la consulta perquè és el document definitiu. Vale? I el dilluns, demà, igual mos diu, bueno, pues, escoltat això, ja vos dono un document demà. I ja estem altra volta postergant, sabeu? I estem altra volta caent en el parany de la conselleria. I en aquest sentit, aleshores sí que es planteja obrir el document i signar acords puntuals en alguns dels temes, o se manté la postura que es va dir en un primer moment que no se signarien acords, això també és una cosa, els microacords dels que se parla? Això també és una de les preguntes que haurem de fer en la consulta, sabeu? Però ja vos dic, si el professorat vol que s'arribi a algun acord en algunes coses, s'ha de signar per separat, perquè si no és un no rotund per el tema del valencià, que no es modifica res, i per el tema retributiu, per suposar també, però sobretot per el tema del valencià, que empitjora tot el que tenim. Teniu esperances, alguna cosa concreta que digueu, ostres, què espereu els sindicats de la reunió? Demà de la mesa esperem que la conselleria continuï en el seu show de Truman, val? Que al final en el show de Truman els és el tir per la culata als productors del programa, a ells també, jo crec que es va eixir el tir per la culata el divendres. Si volien convèncer al professorat no ho van aconseguir, i si volien convèncer a la ciutadania tampoc, perquè no hi ha ningú que se tragui 5 hores de culebrón, a no ser que sigui una persona molt interessada, i això som el professorat. I demà jo crec que continuaran en aquesta línia de dir vale, pues, i no heu consultat, i nosaltres volíem que consultàreu, i per què no heu consultat, i ara sou vosaltres que esteu bloquejant. Ara se faran les víctimes d'això perquè sabem com estan funcionant. I en aquest aspecte nosaltres el que anem a dir és que el donen un document el divendres per a negociar-lo el dilluns és també saber que tu no pots fer una consulta en condicions a la gent, perquè la consulta, que ja ho vam dir en l'anterior, la consulta es contesta individualment, però ahir n'hi haurà preguntes col·lectives també, de com voleu que continuem la lluita. I aquestes preguntes sempre és millor que en la nostra assemblea les debatem abans i entre totes contestem què és el que podem fer entre totes. Perquè des del sofà, que no estem així nosaltres ningú en el sofà, no? Però n'hi ha gent que sí que està en el sofà i ha contestat l'enquesta. Bueno, si demanem a algú, segur que mos deuen un sofà a l'acampada, Segur, pues segur, segur. Me refereixo que al sofà de casa és fàcil contestar, però n'hi ha preguntes i n'hi ha valoracions que sempre és millor fer-les en conjunt. I, per exemple, hi ha un punt que és l'única etapa educativa que té un punt específic, que és la formació professional, que estàvem barallant també que demanar a la gent que si no eres de formació professional que no la contestes. A sant de que contestes tu sobre uns ensenyaments des que no tens coneixement. No? Que això també és, apel·lem a la responsabilitat de cadascú de nosaltres. No? Que això també que som molt responsables, com hem estat demostrant durant això, 4 setmanes seguides de vaga i la 5ª que encetem. I bé, a partir de la setmana que ve ja hauran passat les avaluacions, el curs podríem dir que està acabat. M'agradaria si ens podries contar des de l'anàlisi que feu STPB, què és el que hauríem de plantejar ara? Com hauríem d'enfrontar aquest escenari en el que pot ser mantindre la vaga indefinida ja no té el sentit que ha tingut fins ara, i en el que també hem de tindre en compte el desgast que hem viscut durant un mes de vaga.
quines estratègies cregueu que podrien ser més adequades per a afrontar el que ve a partir de la setmana que ve? Vale. Nosaltres el que no volem és mediatitzar l'opinió de les assemblees. Nosaltres som un sindicat assembleari. Nosaltres vam fer assemblees nostres el dimecres per al nostre Consell Nacional, que va ser ahir, que és l'assemblea d'assemblees. Vale? No teníem el document del divendres, perquè ja sabeu que això, o sigui, no pots planificar-te res perquè salta la sorpresa amb el de Bebas en qualsevol moment. No? Però el que nosaltres volem és, sobretot, que la gent decidisca i siga la que tinga la veu en com anem a continuar. La setmana que ve i l'altra, tot el que queda de curs, l'inici de curs, perquè ara, d'ací a final de curs, aconseguir tot el que volíem es fa complicat. Es fa complicat. Per tant, hem de posar la mirada al mitjà i llarg termini. I tindré una vaga indefinida convocada durant tot un any, això és insostenible. I perquè els que hem estalviat, que algú d'ací hem estalviat, jo he estalviat, no vaig a dir-vos per quan, però he estalviat bastant, però tu no pots tindre una vaga indefinida convocada durant tot un any. Val? Això és la primera. Més que res perquè quan més temps estàs de vaga indefinida, més altes són les teves expectatives i més ràbia tens. Perquè tu el que vols és que el que s'aconseguisca te compensa tot el que has fet. Que és lògic. No? I ahir nosaltres hem de mesurar entre totes, per això la consulta, per això la importància de les assemblees, hem de mesurar, primera, si el que ens han oferit ens apanya o no, encara que no siga tot el que volem. Jo la meva opinió personal em permetreu que no la diga en antena. Jo ja la vaig dir en la meva assemblea i ahir en el Consell. Però també vull que sapigueu que se pot eixir sense signar res. Sabeu? És possible eixir d'un conflicte no signant un acord que se considera insuficient. Que això no és cap derrota, sinó al contrari, és una manera de refermar la teua lluita. I signar alguna cosa també és una manera de reforçar la lluita, perquè es diu la lluita ha servit per aconseguir això, encara que no fora tot el que volguérem. I en això, en aquest equilibri entre les nostres expectatives i les nostres forces és on hem de centrar el debat. N'hi ha moltes persones que ens diuen que la setmana que ve volen tornar a l'aula, perquè volen acomiadar-se del seu alumnat. N'hi ha moltes persones que ens han dit que volen continuar de vaga indefinida. En tindreu de totes en les vostres assemblees i en els vostres claustres. Per això és tan important la consulta. Per això és vital, perquè vegem quin és el sentir majoritari del professorat, que és el que haurem de fer. Però hi ha una cosa, hi ha un detall que ara que vos conte, que és d'unes declaracions que va fer el secretari autonòmic cap al principi de la vaga, quan li van preguntar a ell quan pensava que acabaria la vaga indefinida. I ell va dir, no en el seu to cordial de l'altre dia, jo sé quan va acabar la huelga indefinida, quan acaben les classes. I a mi em donaria molta ràbia que tinguera raó. Molta ràbia. Bueno, que si això passarà, la forma semblaria la mateixa, però els motius serien molt distints als que aquesta persona va plantejar. Vull dir que raó no va tindre mai. No, vull dir, preparem-nos, si això passa, si la gent tria estar de vaga indefinida fins el dia 9 només i no continuar més, preparem ja l'argumentari i els cartellets per a dir-li per què se fa. I de cara al curs que ve, ja s'estan parlant sobre vagues d'educació en altres comunitats autònomes. Com valores això respecte al que està passant ací i si això ens dona un camí
per a seguir de forma conjunta o de forma separada? A veure, la nostra vaga indefinida no ve del no-res tampoc. Està inspirada també en la vaga indefinida que van fer en Astúries i en Cantàbria el curs passat. Vull dir, que totes anem inspirant-nos les unes a les altres, no? I la vaga indefinida nostra ha inspirat sobretot a la gent d'Aragó i de Madrid, que estan en un context governatiu semblant, però no, perquè en Aragó fa no res que han tingut les eleccions. Allí està encara més reforçat el partit que governa, no? El Partit Popular. Però a mi em sembla superinteressant, seria molt bonic coincidir en tot, però tot depèn del que triï el professorat. Si el professorat que hem estat de vaga indefinida fins ara, fins que decidim, si tenim forces d'iniciar el curs amb una altra volta una vaga indefinida. I aquesta pregunta estarà explícita en la consulta? Sí, com volem començar el curs que ve? Sí. Això ho veurem. Vale. No, tinc ahí el document, no he vist aquesta pregunta, però ahí, quan arribi aquest riu creuarem aquest pont. No sé si... Però el que està clar és que el curs normal no pot començar. El tema és quin és el forma de lluita que volem. Volem vaga indefinida, volem vaga intermitent, perquè molta gent també parlava inspirant-se en Catalunya, però en Catalunya no han convocat una vaga indefinida tampoc. Molta gent s'ha inspirat en la vaga del 88, però la vaga del 88 tampoc era indefinida, també era intermitent. Vull dir, nosaltres hem innovat perquè és el que majoritàriament s'ha votat. I això també té un marge que, sense dubte, ha sigut l'èxit que feia falta. Un, per mobilitzar a tantíssim de professorat a través de les assemblees, perquè ja vos dic, els sindicats som assemblearis, nosaltres fem assemblees cada 3 mesos. Mai, ja feia temps que no venia tanta gent a l'assemblea del Consell com el dimecres passat. O sigui, la gent estem molt mobilitzades i aquesta mobilització ha sigut gràcies a la vaga indefinida, i si la Conselleria s'ha sentat a negociar, per molt tebis que ens semblen els avanços, és perquè hi ha hagut vaga indefinida, si no, no ho haguérem fet. Això és un guany, Bé, en aquest sentit, crec que l'únic precedent que tenim és el dels companys de les Illes Balears, no? En 2013 sí que van dur a terme una vaga indefinida. De fet, hem rebut suport econòmic de la Caixa de Resistència que va quedar, a la caixa que ha muntat la coordinadora en companyia d'Escola Valenciana. Bé, no sé si teniu alguna pregunta més. Sara, Fabiana, si algú del públic té alguna pregunta. I la vaga indefinida de les Balears va ser per el tema lingüístic, Sí. Vull dir, que així recordeu, en maig del 24, abans que vinguera la Dana, que sembla que siga fa un segle, van fer una vaga en contra de la llei Rovira i la consulta. Algú té alguna pregunta que vulgui plantejar? Animeu-se que és ara o mai, si no ja serà per a Outlook. Mira, així tenim un... Mira, mentre pregunten anava a dir un detall que vos explicaré. Apropa't al micro, perfa. Vine. El teu, Sara? Jo vull que m'expliques, perquè estem reclamant 500 euros, correcte? I aquests 500 euros són els que ens va furtar Zapatero en aquell moment, tot l'IPC, tot això, i per què li reclamem a la Conselleria i no li reclamem a l'Estat i totes aquestes coses. Vale, te conte. Lo de Zapatero va retallar les pagues extra, la part de l'Estat, de la paga extra. Val? Sí. I ahir vam fer reclamacions i vam arribar als jutjats. Vull dir que reclamar és reclamar. El problema és que així en el País Valencià, des de 2007, no hem tingut una revisió del nostre salari. I en el 2007, vos explique, va haver una vaga convocada només per TPB i l'acord de pujar el salari el firmaren tots els sindicats excepte TPB, perquè la Conselleria puja el salari a través dels sexennis i nosaltres consideràvem que
pujar el salari a través de sexenis era discriminatori respecte de les persones que no tenien cap sexeni. I per què ho reclamem ara? Este PB mai ha deixat de reclamar un augment salarial. Altra cosa és que s'hagi concedit o no. Van fer una vaga en 2007 i perquè ningú tinga dubtes, al Botànic li van fer 4 vagues. 4 vagues al Botànic. 4. Que a mi va haver gent que va deixar de saludar-me. Això vos ho dic així tranquil·lament i ho explique tranquil·líssimament. Van haver persones pròximes al Botànic que es van donar de baixa del sindicat. Perquè li van fer 4 vagues. I no li van fer la 5ª, i una de les 4 del Botànic no era només contra el Botànic, era contra el Botànic i contra el govern de l'Estat per l'estabilització, que d'això en fèrem 2. I no van fer la 5ª, on estava el tema retributiu, perquè la segona roda d'assemblees de la vaga ens va dir que no la convocàrem. I si les nostres assemblees ens diuen que no la convoquem, la vam anunciar, que de fet es pot comprovar perfectament en les nostres pàgines web. Si la gent ens diu que no, si l'assemblea ens diu que no, és que no. I és perquè jo supose que la gent durant els anys del Botànic estava més preocupada per recuperar els llocs de treball que s'havien retallat, perquè, per recordar-ho, se van perdre quasi 7.000 llocs de treball, la gent estava més preocupada en tindre una companya més que en tindre 100 euros més. No sé si t'he contestat. Bé, doncs, si no n'hi ha més preguntes, moltes gràcies, Beatriu. Gràcies per acompanyar-nos en Radio Vaga. Gràcies a vosaltres. I per acompanyar-nos en l'acampada. Bueno, va ser curiós. El dia que decidís dormir, el Sandema me toca negociar, que va ser casualitat. Però no, estava fresca, estava fresca. Se dorm bé a l'acampada. Sí, jo vaig dormir molt. Vaig passar un poc de fred, però va ser culpa meua. My fault. Jo vull agrair-vos moltíssim també que ens donem veu. I vaig a quedar-me en una cosa que va dir un director general en la mesa, que no sé si ho heu vist, explicant el que havien augmentat de ràtios, va dir és que la vaga ens ha apretat. I també ens va dir, sou la veu del professorat i de les famílies. O sigui, som companyes, hem apretat i som totes, doncs això, no és que siga ningú la veu de ningú, totes, la nostra veu s'ha fet sentir molt fort allà en els despatxos. Beatriu Cardona, de la intersindical STPB, moltes gràcies. Ara ens acompanyaran els companys de la Comissió del Corpus Christi. Poses? 1, 2, 3 i agafa la pata de cabra, rebenta el pan i entra en la casa. Mira-la bé, sí, mira-la bé, és tota vostra, de tots i ningú més. I puja les escales i penja la pancarta, di que estàs així i que eres ocupa. Punxa la llum i l'aigua, i arriba el Heischer. Després amics i companys, sí. Arriba l'eterna assemblea, sabeu el que dic i no és cap mentida. Parla un, i en parlen dos, i en parlen tres, i en parlen 300. Tots diuen i opinen, dius que estan bojos i sempre te'n vas per a sempre tornar. Li diuen democràcia, i tu saps què? I què saps tu? I què saps tu? Neteja la merda colom, arregla i decora i que quede guapet. Puja a la nevera i parla amb el barri i di què vas a fer. Un centre social, autonomia, reciclatge, autogestió i autoexplotació. Ocupa tu també,
iglesia y hacer la mà. I bé, ja estem així de nou amb les nostres companyes Sisa i Santi, membres de la comissió Corpus Christi. Hola. Hola. Aplaudiments. Moltes gràcies, benvingudes a este raconet que és Radio Vaga. Mos podeu trobar entre les carpes de l'acampada i ara en el jardinet que està així en la fonteta on mos llavem les mans i freguem els plats durant estos dies. Bé, volíem que ens contareu un poc, que farem un recorregut per les coses que han anat passant des de que dilluns per la vesprada nit acamparem hacia la plaça i ens assabentarem que este cap de setmana anava a celebrar-se la festa del Corpus. Ens agradaria reconstruir un poc des d'aquest moment en què ens assabentem a fins al dia d'avui en què estem vivint una escena bastant inèdita, que és que al mateix temps que se celebra la festa grossa de la ciutat de València tenim al costat una acampada, l'acampada educativa que estem estirant ja des del dilluns passat. Com se reconstrueixen estos fets? Bé, doncs a l'assemblea de la nit del Jo penso que va ser dimarts. Març, algú, no me'n recordo qui, va dir som conscients de que este cap de setmana és el Corpus Christi? Va ser Pablo. Moltes gràcies. I vam dir sí, i vam dir com a cosa super mega ultra utòpica, vos imagineu el Corpus Christi i l'acampada tots junts, la quadrilla dels borratxos? I vam dir, buah, que guapo estaria, anem a pensar què fem quan mos diguen que no. Però per idealisme utòpic van crear una comissió per explorar l'opció de poder compartir espai. Sí, a veure, que és veritat que esta comissió loca de tindre una comissió que es diu Corpus Christi en una acampada docent que està en lluita per l'educació pública, els dos motius eren el primer i principal perquè en assemblea la nit que ens vam adonar vam decidir que resistíem a la plaça, perquè haguera sigut una possibilitat anar-se'n a una altra plaça i deixar-se de rotllos i de jaleos, però vam dir no, perquè no volíem, o sigui que una acció contundent que havíem tingut i que havíem decidit fer fora com una vegada més xafada, no? I dit, bueno, pues vale, pues m'anem, pues, i no volíem. El que passa és que com els mestres i les mestres pues resulta que dialoguem i creiem en el diàleg i en l'empatia i en entendre's i en conviure i tal, pues vam dir, vale, pues per a resistir igual estaria bé també parlar, assabentar-se de què implica esta festa per a saber si realment molestem, si no, si quants dies, i després, pues, jo què sé, si la gent que participa comprèn per què estem així, és que igual és possible conviure i no renyir per aquest espai. I aleshores, bueno, nosaltres som la representació, però esta comissió ha tingut moltíssima gent darrere i una persona mega clau va ser Coloma, que és directora, ara no sé de quin institut, que la nit del dia que es va configurar la comissió, eixe dia ja tenia 2 contactes per cridar al dia següent. I pues, el primer que vam fer va ser un poquet entendre quines eren les persones que tenien més implicació en el que era la festa per saber a qui teníem que cridar. I la primera en cridar va ser Coloma, això com és, i va ser la millor idea del món perquè té una capacitat de diplomàcia i de diàleg increïble. I el primer que vam fer va ser cridar al president d'Amics del Corpus, que és una associació que és veritat que no té part en decidir qui ocupa, qui no l'espai i tot, però sí que són els participants. Aleshores, un poc era sobretot perquè ens contaren quines activitats eren, on eren i tal, i per explicar-los la situació per a que entenguérem que nosaltres no anàvem a anar-nos-en, però que no era per una falta de respecte i per a comunicar-los que l'acampada era una acampada docent, que els docents sempre per la cultura
i que la nostra intenció no era en cap moment interferir en un acte cultural tan important en València. I res, Coloma va cridar a este president, van estar una hora de conversa telefònica, una hora, al principi superenfadat, perquè, a veure, entenem-lo, no? Era a més el 700 aniversari de la festa del Corpus Christi i justet en un any tan important que això porta moltíssims mesos de preparació, imagina't, te planten una acampada hippie, pues a veure... Però se'l va guanyar i ens va dir jo m'encarregaré de cridar altres persones importants. Però mentre vam anar fent camí. Un segon, a tot això crec que és interessant destacar que nosaltres en cap moment vam contemplar, o sigui, no eren conscients que això estava passant així i de la mateixa manera que quan nosaltres vam dir sou conscients que el cap de setmana signen les festes del Corpus? En l'altre costat n'hi havia un munt de gent que se pensava que l'acampada educativa havia plantat l'acampada ahir per a rebentar la festa del Corpus. Aleshores, ahir també crec que el que va passar un poc és que estaven tots cagats, no sé més qui, i crec que és una cosa que no hem arribat a ser conscients i no hem arribat a descobrir hasta este cap de setmana, no? Sí. I després ara ve la primera anècdota divertida, que és que l'altre contacte que teníem era la secretària del vicari general, que el vicari general se veu que és una de les persones més importants del conjunt del cabildo, que són els sacerdots encarregats de treure la custòdia en la processó, que és el que està passant ara mateixet, pense... En rigorós directe, en Ràdio Vaga. I s'ha les 8, encara no. Bueno, aleshores, cridem a la secretària i ens diu que el senyor vicari no tenia data lliure fins al dia 16. I vam dir, pues no. Aleshores, aquí, Santi, al meu costat, contarà perquè va ser ell. Bueno, a veure, quan abans Isa ha dit que ens vam informar de com funciona el corpus, de quines són les entitats protagonistes que tenen poder de decisió, vol dir que varen buscar en Google Corpus Christi València 2026. Bé, Google ens va dir que una de les entitats que organitza esta festa és el Cabildo Catedralici i vam buscar en Google qui pertanyia al Cabildo Catedralici per a veure si hi havia alguna manera de contactar amb alguna d'aquestes persones. Vam tenir la immensa sort de que els seus noms venien amb una foto al costat i com mitja hora després o una hora després, de repent... A punt eren les 7:30 del matí? Sí. De repent vam veure caminant pel carrer un tio que jo dic, ese tío... Ese me suena. Ese tío te andas de cura, però vamos. I dic, de fet, la seva cara me sona. I jo, què va, que és un cambrer, que va tot de negre. Era una hora a l'altra, però es va dirigir cap a l'entrada de la catedral. I vam començar a perseguir-lo. Sí, vam assetjar a un pobre e innocent vicari episcopal. Innocent fins que es demostra el contrari. Això s'hauria de veure, lo d'innocent. Quan va obrir la porta de l'església van dir, vale, és cura. I li vam dir, perdona, tu eres no sé qui. I ell ja sabia que havíem tocat. O sigui, havíem tocat 10 minuts abans. I mos diu, m'haveu cridat ja, no? No, jo tinc el vostre número. Jo tinc el vostre número, va ser la frase. No. Perquè jo tinc una pregunta, Isa, Santi. Vosaltres penseu en l'altra part d'esta pel·lícula, no? Que igual que vosaltres vareu escriure en Google Corpus Christi, València, algú escriuria acampada educativa, València, a veure si podien aconseguir algun contacte. Voldrien parlar amb nosaltres? Què penseu? No. Això estava mort. No, que va. A veure, ells tenien... Ells volien que el poder de decisió en tot. Ja és la seva festa, que es fa tots els anys a la mateixa data i tot, i ja està. O sigui, jo crec que a ells li donava igual. De fet, no crec ni que cregueren que anàvem a estar així fins al cap de setmana. I no res, el fet de trobar-nos en persona és que és molt important, perquè clar, quan te convertisses en una persona i no eres una veu per telèfon o una entitat aquí que està molestant i què tal, ja no ens va poder dir que no i li vam rogar per favor que ens cridara per telèfon.
i va dir que mos cridaria, i ahí se va quedar. I no res, un poquet per resumir, és que les principals entitats en les que hem hagut de parlar eren amics del Corpus Christi i Església. Vam cridar també al secretari de l'arquebisbe, perquè per lo que siga serà el mandamàs. I és veritat que ens va dir que no se podia posicionar, però que si no interferíem en l'espai, en els actes, que no hi hauria cap problema. I aleshores va ser superinteressant en l'assemblea que vam fer després de totes les converses decidir per la nostra part moure sense que ningú mos haguera dit on, perquè a pesar d'haver parlat amb amics del Corpus i tal, no vam aconseguir que s'assentaren una altra vegada a fer un mapa amb nosaltres de per on passava i per on no. I un poc entenent el que ens havien dit en l'assemblea vam decidir, vale, movem. I això va ser el millor que vam poder fer. Vosaltres esperàveu aquesta resposta per part d'aixes entitats? A veure, jo he de dir que jo vaig oferir-me per a la comissió perquè jo tenia una esperança de que sí, de que dialogant i conversant segur que alguna cosa aconseguiríem, però sabíem amb qui ens enfrontaven i una part realista prou gran pensava que era una possibilitat que no, però bueno. Jo sí, jo esperava... No, vull dir, esperava la resposta dialogant i tal i qual, però estava convençut de que al cap de setmana no estaríem així. I bueno, no res, com aquest moviment el van fer superbé, es van quedar descol·locats i és veritat que a partir d'ahir vam deixar de ser nosaltres els que anàvem darrere i vam començar a ser ells els que ens buscàvem, perquè volien que férem un poquet més enrere, que ja heu vist, perquè avui s'acaba, i ja heu vist els actes, no era necessari. Vull dir, és que no hem ocupat cap espai que interferirà amb ells, però ells volien que feren un poquet més enrere. Fins i tot els hem plenat alguns actes que se'ls havien quedat així un poquet coixos, I aleshores, com era una qüestió un poquet de lluita de poder per la seva part, és veritat que en aquest moment, que era dijous, o sigui, el dimecres per la nit, dijous per començar, pensem que ahir van apretar els interessos polítics i el president del Corpus va tirar enrere un poquet, perquè és com que havíem apropat postures i jo pense que se van goixar perquè li deuen menjar l'orella per totes parts i ens va vendre un poquet. I a la premsa, la nit d'abans i el matí del dijous, va eixir que nosaltres estàvem ocupant un espai que era mentira que estàvem ocupant, que si no movíem les carpes que ells demanàvem no se faria res, i bueno, van paniquear un poquet. Però ja està, no ha passat res. Van amenaçar en que no traurien les roques i nosaltres estàvem ahí pensant, per favor, al final les roques van eixir i... Vàrem descobrir en aquest moment que les roques no eren pedres, ja moltes veus, de nosaltres. I bueno, i després, no sé, per a contar anecdotilles aixina boniques... Espera, a mi m'agradaria preguntar per alguns dels personatges que han intervingut en aquesta història, perquè per així han passat responsables del govern central, han passat diputats autonòmics, exvicepresidentes del govern, regidors. Per així ha passat tota la plana major del govern del Botànic, podríem dir. Sí, però sabeu qui no ha passat? L'Ajuntament, que és qui és responsable de que això se farà. No ha passat en cap moment, no ens ha cridat en cap moment, no s'ha ficat en contacte amb nosaltres i ha tingut la cara dura en un article del Levante dir que han sigut els que han mediat entre les parts i que han dialogat amb nosaltres. Que jeta, que jeta! Personalment, admiració. Bueno, intentaren mediar, no, l'Ajuntament. Jo pense que sí que feren un esforç quan varen demanar que mos manaren a la Policia Nacional. Això fou la seva mesura de concòrdia, no? Sí, això sí que ho van fer també. Però després se van desdir, com si això no haguera eixit en premsa i tot, van dir, no, nosaltres no vam dir res, però bueno, anem a tirar-los un cable, que és que l'escenari que han muntat ahir en un principi anava propet d'on estem nosaltres. L'escenari cabia, però se veu que les coses que han de respectar per mesures de seguretat, no, tipus les distàncies i tal, i depenia d'ells decidir si per cabuderia el ficaven a on sempre i nosaltres havíem de marxar o el movíem com perfectament se podia moure. I bueno, ho han mogut. O sigui que nosaltres sí sabem negociar, és així com es negocia, tu se dices un poquet, jo també, no? I no sé si vols contar... Esa frase és de Coloma, rata. Ja veus, per exemple, jo que sé, persones que ens han ajudat, el Pere i els balladors i tot això. Sí, a veure, jo abans d'això vull dir que
el que tu has dit de que això era com ja una lluita política, que els canvis de posició de certes entitats, com per exemple l'Associació d'Amics del Corpus Christi, es deuen a motius polítics, en el sentit de quan van parlar cara a cara en ells, quan ells no sabien ni qui eren, va ser prou guai, vam estar a prop d'arribar a enteniments, però després, quan nosaltres també vam conèixer... Se m'escolta? Perfecte. Una miqueta més la situació, ens vam adonar de que tot això era com una partida d'escacs i qui perdia era qui mos fotia fora a palos, bàsicament. Que podia ser o delegació de govern, PSOE, o l'Ajuntament, PP. I per això els canvis de postures quan van ells tenir clara la situació, qual era de l'acampada. És que sembla que fins i tot els ha vingut bé a tots que estiguéreu així, als Amics del Corpus, a la delegació de govern, a l'Ajuntament... Sí, i ahir ens ha vingut bé a tots. És veritat que els pobres Amics del Corpus, que és la seva festa, un poquet s'han resignat, no? Però sí que va ser bonic el que deia Santi, de quan van parlar amb ells en persona, que l'única por que tenien ells era de desinformació, perquè no sabien si tot el que havien dedicat l'esforç se podria fer o no. I quan vam anar, quasi que ens ho van agrair, que quan vam anar a parlar amb ells, perquè tenien por i no era per a tant, perquè nosaltres no volíem desmuntar cap festa. I ens van explicar, és que nosaltres vam anar a l'Ajuntament a demanar informació, ens van derivar a la subdelegació de govern, ahir ens van derivar a l'Ajuntament i ningú ens deia res. Com bueno. I ara, ja parlant de la festa, com ha sigut lidiar amb els visitants? Estaven interessats, no? No sé, teníeu suport? Ha sigut increïble. De fet, una de les coses, no diré la paraula excuses, però l'he dit, que ens posàvem perquè no poguérem estar on estem, és que teníem por de que passara alguna cosa violenta, no per la nostra part, sinó per part de certs col·lectius que podien vindre a provocar i nosaltres que podíem saltar i que hi haguera tensió i què tal. Algú ha vist algo d'això este cap de setmana? No hay más preguntas, señoría. No. Pues ja està. Tot el contrari. O sigui, és que el que ha sigut preciós és veure que perquè nosaltres sí que esperàvem que passara algú a renyir en nosaltres i a expressar-nos que l'havíem agarrat el puesto de tots els anys per a veure el corpus, el que fora. I tota la gent, tot el 100% de la gent que s'ha apropat a dir-nos alguna cosa és gràcies, força, ànims, que necessiteu, que bé que ho esteu fent, però el 100%, i això ha estat superbé. Hi ha hagut algun ultracatòlic que vos ha deixat pasta en la caixa de resistència que ha dit això per l'església no, pa vosaltres? És que no preguntem la seva afiliació religiosa. Però això pots veure, pots olorar-lo. Però mira, ara que dius això, anem a contar una de les dades més guais de tot això del corpus i acampada, que és que nosaltres en totes les cridades que farem, que si a l'arquebisbe no sé qui era, la frase d'acabar era bueno, estem demanant la lluna, però en realitat nosaltres no estem aquí perquè volem i nosaltres ens anirem quan la conselleria negocia amb nosaltres. O sigui, si de veritat voleu i teniu pressa perquè mon anem, crideu-los i punxeu-los per a que negocien. Bueno, pues el dia de la negociació, moltes cometes, el president d'Amics del Corpus va cridar a les 2 de la vesprada a la conselleria per dir-los que a veure què passava. Sí, just volia comentar això perquè crec que en totes les assemblees que han hagut des del dimarts, que ja s'havia creat la comissió del Corpus, jo crec que han hagut dos moments que han sigut molt bonics, o no sé si és la paraula, però crec que un va ser quan teníem por perquè ja ens havien dit que la policia no anava a vindre, però clar, aleshores i què passa si venen els nazis a rebentar-nos a nosaltres, no? I ahir algú va dir és que mos ha dit delegació del govern que si passa algo la policia vindrà a defensar-vos. I aquest moment va ser prou graciós i l'altre és això que comentaves, no? També al final d'una assemblea
d'hores, perquè així hem tingut assemblees llargues, ens arriba a través de, no sé si una telefonada, ja era per la nit, i ens diuen que els amics del Corpus han cridat a la consellera per demanar-li que negocie, i això va ser El mateix dia de la negociació, sí. Exacte, el mateix dia de la negociació, no? Que també va ser un moment en què va ser bonic perquè, si bé durant aquests dies havien hagut molts plantejaments, moltes estratègies, s'havia plantejat la possibilitat de quedar-se i no moure's, i van tindre discussions llarguíssimes i fins i tot tenses, de si moure'ns a un lloc, si moure'ns a un altre, si plegar i muntar en un altre lloc. Al final, aquest moment en el que se veu tot aquest treball fet i que la situació ha dut a bon port, entenc que si per a l'assemblea ja va ser un moment d'eufòria, entenc que per a la gent que havíeu estat treballant en el Corpus, que havíeu estat parlant amb tota aquesta gent que no crec que tinguéreu previst parlar quan vau decidir muntar unes tendes ahí en la plaça, també seria molt important, no? Sí. I sobretot jo personalment, com organitzador del Corpus Christi oficial, tenia por de que si algo és mal, realment estem rebentant una festa que mola, que és cultura, que és tradició, que és... a mi me sabia fatal de, jo què sé, jo m'imagino que a ma abuela no li hauria agradat que el Corpus no es fera, no? I jo estava en esa coseta. A la meua sí, que ja hueles i hueles. I com hem parlat abans, tot el contrari, hem rebut moltíssim de suport de totes les parts, inclús de parts involucrades en la pròpia festa del Corpus. Pues hem vist este matí que ens han fet un gest d'eixir amb coses verdes, no sé, hem rebut molt suport, inclús suport públic en articles de, per exemple, els balladors de la MoMA, etc., que van dir que som els millors, els profes, i que volien eixir i compartir la festa amb nosaltres i tal. Sí, bueno, t'hem vist ara durant l'entrevista que li hem fet a Beatriu abraçar a un cura, que crec que és algo que igual tu tampoc t'esperaves que passara esta setmana, no? Sí. Jo tinc prou amics cures, capellans. Jo queria preguntar-vos, igual també els podries convidar a d'ells, a quin personatge de tota esta pel·lícula del Corpus Christi vos agradaria convidar a sopar a l'acampada? Què diríeu? Ojalà esta persona vinguera. A veure, podem dir ningú? Jo sí que vull dir-ho. Sí, se pot. Jo també tinc però el públic vol el seu. Bueno, estem parlant de Pere Fuset. No. O sea, jo tinc una bones, que és Pere Fuset, claro. i una males que el convidaria per dir què. Nosaltres tenim una persona que està molt implicada en els amics del Corpus i que li encanta el Corpus, que és Pere Fuset, que mos ha tirat una mà gegant per a fer mediació, que sé que vinga a sopar quan vulga, però que per darrere, jo no sé si sense el seu pico pala també haguera anat tot bé. Ell que vinga. De fet, m'ha dit que quan s'acabe és probable que es passi per la carpa i que li devem una cervesa. Pere Fuset, si estàs escoltant, estàs convocat al sopar de l'acampada educativa. Amb la resta, pues, què voleu que vos diga? És veritat que ha sigut molt bonic veure com se pot dialogar de manera cordial, com es podem escoltar, com podem arribar a acords, però jo, des de la meva opinió personal, i veient després pues, totes aquestes punyalades traperes de premsa, pense que també hi ha hagut molta falsedat, molta hipocresia quan parlàvem amb nosaltres, i que de dir una cosa per davant i fer per darrere i de creure's que mos farien fora igual, o sigui que pues a mi no sé si m'avellís mantindre el tipus sopant, jo que sé, que ha sigut una cosa d'obligació, no?, d'haver de negociar i dialogar, però bueno, fins ahí. Sí, perquè un dels convidats a l'acampada que va vindre a fer una xerrada explicant bé, la història de la festa del Corpus, etc., molt coneixedor de la festa i la seva organització, el primer que ens va dir és porten una setmana marejant-vos, vos han fet parlar en gent que no pinta fava i que estava molt enfadat també per la manera com havien tractat al professorat, no? O sigui que dins de tot i que ha acabat i s'ha celebrat la festa i l'acampada s'ha mantingut, crec que
n'hi ha dues coses que són molt importants ressenyar, i més enllà de la risa i totes aquestes qüestions que tots anem a recordar, tots els que hem estat així en l'acampada, bé, cal recordar que des del dimarts al dia d'avui l'acampada s'ha convertit en un problema més d'ordre públic que no en un problema educatiu, que ha eixit del focus el verdader problema, que era que estàvem així fins que s'obriren les negociacions, i això s'ha convertit en una qüestió de que si acampada, que si corpus, que si la mediació especial de la policia, i clar, jo crec que tindre en compte que ha hagut mala fe per part del govern, ha hagut mala fe per part de les parts implicades en la celebració del corpus, que ens han marejat fins al moment en què han pogut, en la col·laboració dels mitjans de comunicació de la dreta ultracatòlica valenciana, etc. I que si haguérem pogut, no n'hi ha cap dubte de que ens haguérem fet fora des del primer dia, i que la seva intenció ha sigut en tot moment que no apareguera ni una carpa ni una imatge de les tendes al llarg d'estos dies en tots els actes del corpus. I per pura ignorància, ja ha quedat demostrat que hem fet millor la festa. A partir d'ara que mos contraten. Sí, a mi durant tot este temps de treball de comissió, com una comissió en realitat més de totes les que han hagut per a que això fora possible, a mi m'ha ajudat molt les assemblees tots junts i pensar tots junts. Sobretot, és que pense que va ser tu, Raimon, que va parlar de el que has dit ara mateix, que és el mateix que has dit tu, Fabiana, al principi de tot, que era que quin és l'objectiu d'aquesta acampada, no? Perquè és veritat que quan te fiques a la comissió, a mi hi havia dies que acabava com volent més protegir la convivència corpus acampada, no sé què, que defensar el per què estava jo així. A mi m'ha ajudat molt que això fora pues això, no? D'assemblea, de parlar junts, de pensar junts, d'escoltar a altres, per a com tornar al centre de a veure, que això és una cosa logística que ha sorgit de supervivència, però que el meu objectiu no és que celebre el corpus, i recordar que si no s'haguera celebrat el corpus no haguera sigut culpa nostra, perquè si en el moment en què Conselleria haguera negociat, o sigui, que portem un mes de vaga, ¿vale? Que no estem dient que és el segon dia, que és que ja estarà bé, que si hagueren negociat hagueren marxat. Aleshores, en tota la consciència tranquil·la de que bueno, que ho vam dir a Instagram, hem sigut, sí, més que generosos, perquè això era una lluita i una protesta, i el que passa és que també me fa estar molt orgullosa de les meves companyes i companys d'educació, i sobretot dels que estem així, perquè, ostres, el nivell de convivència i de respecte que tot el món ha demostrat, a mi no sé, me deixa amorronar. És que és veritat, perquè quan parlàvem jo dia, sí, són molt pacífics, però després mai saps qui està fins al monyo ja d'estar aquí movent carpes, no movent carpes, i que tot el món així està disposat a... O sigui, que de veritat treballem per la convivència pacífica nosaltres. I això me deixa, no sé, com molt orgullosa, no?, del cos de treball al que pertany. Bé, i com les millors històries, això s'acaba amb una bona notícia, i és que avui el corpus se'n va, però l'acampada es queda. Algú té alguna pregunta? Algú vol dir alguna cosa? M'agradaria, perquè si no ho faig, rebente, perquè crec que és merescut, llegir el WhatsApp de Coloma. Te pareix bé? Ai, clar, sí. Coloma, que els que la coneixem la estimem amb tota l'ànima, que és la millor i que ha fet mogolló per això, ens ha enviat el següent missatge quan li hem dit que anàvem a parlar en Radio Vaga. Abro comillas. Estaria bé dir que gent de l'acampada ha descobert i estimat el corpus per esta situació i que possiblement gent haurà descobert o confirmat el nostre tarannà pacífic i conciliador, tarannà que s'està trobant a faltar molt per part de l'administració. Punt final. Gràcies, Coloma, per aquestes declaracions.
Bé, i moltes gràcies, Santi, Isa, per estar així contar-ho. També gràcies a Coloma i a Bego per el... I a Natàlia i a Pedro. Ah, sí, i Natàlia i Pedro. I a Lola. I a Lola. Sí, és que era la comissió més gran de l'acampada. Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies també a l'acampada, a l'assemblea de l'acampada, que hem fet una mostra de resistència enorme, no només per haver-nos quedat, sinó per haver suportat les llarguíssimes assemblees, però sempre posant per davant les formes de decisions horitzontals i assembleàries que són la base de tot aquest moviment. I bé, amb això crec que acabem el programa d'avui. Si algú té alguna pregunta que vulgui plantejar, ve a la comissió del Corpus Christi. Però pregunta, no reflexió, pregunta. Bé, doncs, moltes gràcies a totes i a tots. Una abraçada des de Ràdio Vaga i ens veiem al carrer. Me la vaig a passar acampant en la plaça fins a negociar. Ja estic farta, no puc treballar perquè les aules estan a reventar. Tota esta setmana me la vaig a passar acampant en la plaça fins a negociar. Ja estic farta, no puc treballar perquè les aules estan a reventar. Ni conselleria ens volen torejar, Horta i Malqueboi no ens volen fer cas. Parlem molt i a una aula no han entrat perquè les seues van al concertat. Que no fa falta que ens enganyeu més, ja sabem que per als bous van els diners. Que farem canviar aquesta situació, volem millorar la nostra educació. Tota esta setmana me la vaig a passar acampant en la plaça fins a negociar. Ja estic farta, no puc treballar perquè les aules estan a reventar. Tota esta setmana me la vaig a passar acampant en la plaça fins a negociar. Ja estic farta, no puc treballar perquè les aules estan a reventar. Vaga educativa, consellera dimissió. Vaga educativa, consellera dimissió. Vaga educativa, consellera dimissió. Vaga educativa, consellera dimissió.